Santon. Gràcies, alcaldessa. Bon dia a tots i totes. Pel Servei de Salut, aquest 2017 ha estat un any de consolidació de programes, de treball transversal, de reconeixement, d'objectius i compromisos assolits i d'inici de nous camins cap a nous reptes de futur. Destacaré breument algunes dades del 2017 respecte als eixos principals de treball del servei. Sobre el ferm compromís en la millora dels determinants de la salut a la ciutat, que permetin als nostres veïns i veïnes gaudir d'una millor qualitat de vida, més de 10.000 persones han participat als programes de prevenció i promoció de la salut i estil de vida saludables. Vetllem pel compromís de les normatives sanitàries en tant a la seguretat alimentària i en aquest sentit més de 2.000 establiments alimentaris han estat inspeccionats. En tant al control de plagues urbanes a la ciutat es van fer més de 1.300 tractaments i molts d'ells van ser punts d'actuació localitzats gràcies a la col·laboració ciutadana. Noves polítiques públiques animalistes amb una sensibilitat orientada a dos eixos principals, el de benestar i protecció dels animals i el de convivència cívica a l'espai públic. En aquest sentit, més de 500 expedients han estat oberts durant el 2017 en matèria de benestar i protecció animal. És prioritari per aquest govern defensar la justícia social i posar al centre de les seves polítiques públiques a les persones, sobretot aquelles que pertanyen a col·lectius més vulnerables. Gairebé 300 visites domiciliàries han estat registrades per la Unitat Social del Servei de Salut aquest darrer any. Amb aquestes 4 dades es posen de manifest la implicació dels professionals i les professionals del Servei de Salut tant per la manera tan acurada de treballar que tenen com pel seu esforç i compromís per contribuir en la millora de la salut i el benestar de les persones, dels animals i de la pròpia comunitat i construir cada dia un hospitalet millor. I és per aquests motius que volia fer un especial agraïment a tot l'equip. Al setembre de 2017, tot i la tensió político-social catalana, vam demostrar que no ens parem i no ens pararem. El 13 de setembre vam signar un pacte de ciutat, el pacte en defensa d'una salut pública de qualitat a l'Hospitalet. I tot i no tenir ni conseller ni Generalitat encara formada, hem complert ja amb alguns dels compromisos que els nostres veïns i veïnes ens demanaven i que van ser recollits en aquest pacte. Un d'aquests exemples és la guia d'associacions de la salut de l'Hospitalet, que facilitarà a tota la xarxa d'agents de salut la derivació a entitats que donen suport tant a malalts, a famílies i d'altres col·lectius. Aquesta guia pretén ser una eina per a la ciutat, en tant que permetrà fer front a una de les majors preocupacions de pacients i de familiars, que és el sentiment de solitud quan un és diagnosticat de segons quines malalties. L'acompanyament, l'experiència i l'empatia com a eines amb les quals les nostres associacions ajuden a acceptar situacions i trobar solucions als nous pacients diagnosticats. Una altra forma, en definitiva, de fer xarxa i comunitat. Hem consolidat, a més, espais de participació, treball i debat que enforteixen i cohesionen el teixit, com és el Salut LH, l'espai de trobada de les associacions de salut de l'Hospitalet, i participem, a més, de forma molt activa a les diferents taules de salut i xarxes comunitàries de la ciutat, com ara bé les diferents comissions del Pla de Blocs Florida. Hem consolidat, a més, i amb la finalitat de començar a assolir més compromisos i el més aviat possible, tot i el bloqueig que ens tenen encaixonats al Parlament de Catalunya, hem creat diferents comissions de treball transversal amb organismes supramunicipals de l'àmbit de la salut i participem en l'elaboració de diferents plans estratègics del nostre entorn, com és el del CatSalut pel Baix Llobregat i l'Hospitalet, el de l'Hospital de Bellvitge i les vinents setmanes el del propi IDIVEI. Tot plegat compleix amb la voluntat de concebre l'Hospitalet com a ciutat saludable. Com he ressaltat moltes vegades, la salut es treballa des de totes les regidories de govern perquè tota actuació de qualsevol tipologia impacta directa o indirectament a la salut de les persones, dels animals i, per tant, de la pròpia comunitat. Afegir que també es treballa la salut a les diferents etapes de la vida, que la treballem d'una forma transversal i integral i sempre amb el principi ja conegut i reconegut de la corresponsabilitat i posant com a eix vertebrador de totes les polítiques públiques a les persones i la reducció de les desigualtats socials. Les necessitats durant el cicle de la vida van modificant-se, van transformant-se. Per aquest motiu, treballem la salut comunitària de forma focal,
A la infància, per exemple, amb formació i formació a les famílies i tallers de coneixement de la salut i pràctica d'hàbits. A l'adolescència, amb tallers, programes i consultes diverses. El Punt Jove, per exemple, aquest darrer 2017 va rebre al voltant de 900 visites. Durant l'edat adulta, amb programes per famílies i tallers específics, com poden ser alguns adreçats per col·lectius femenins. I en tant a la gent gran, hem de tenir en compte que som el segon país d'Europa amb l'esperança de vida més llarga. Aquesta ciutat sempre ha tingut especial cura de la gent gran. Per exemple, les nostres clíniques, aquest darrer 2017, les nostres clíniques podològiques municipals van fer més de 7.000 tractaments podològics. A la ciutat hi ha al voltant de 50.000 persones jubilades. Tenir cura del benestar de la gent gran no vol dir només vetllar per la seva salut. També vol dir reclamar i exigir unes pensions dignes que els permetin viure dignament. I perquè aquestes persones tinguin unes pensions dignes i el dia de demà les tinguem les generacions futures de gent gran, hem de treballar plegats. No podem portar al ple, com vam fer el mes passat, 3 mocions sobre les pensions ni 6 mocions a favor dels drets de les dones. Com vaig defensar en el seu moment l'acte de signatura del pacte, aquest significava i significa un punt de partida per la transformació i la millora de la salut i dels recursos del sistema sanitari a la ciutat. Com va ser possible en aquell moment el consens polític per la signatura, tot i la conjuntura política catalana? La resposta és molt senzilla. Vam posar per davant de les ideologies els nostres valors, valors que ens identifiquen com a comunitat i com a ciutat amb identitat pròpia, forta i marcada. Únicament aconseguirem garantir les pensions dignes ara i per les futures generacions si, com vam demostrar aquell dia a l'Hospitalet, situem per davant de les ideologies aquells valors que ens uneixen. Hem de deixar de parlar i començar a dialogar. Canviar els discursos destructius i polaritzants per acords de suma, perquè des de la diferència ideològica tenim la responsabilitat, com deia el Rafa Jiménez, de centrar-nos en allò que veritablement importa, de dialogar, d'arribar a acords i d'esforçar-nos per, com a mínim, fer de casa nostra una ciutat millor, tornar a cosir la nostra fragmentada comunitat i reconstruir el marc de convivència. Gràcies. Molt bé, senyor...